L'Ajuntament de Xeraco ha començat els tràmits per a crear una agrupació de voluntaris de protecció civil per al municipi. El termini d'inscripció ja està obert per a tots aquells que vulguin formar part del cos de protecció civil a Xeraco. Cal recordar que l'objectiu de protecció civil és ajudar a la població en situacions de risc, així com recolzar la tasca de la policia local en activitats esportives o culturals. La finalitat d'aquesta mesura és crear un equip propi de protecció civil per a cobrir totes les necessitats que fins ara està tinguent el poble de Xeraco. L'Ajuntament de Xeraco s'encarregarà de dotar els voluntaris de protecció civil dels vehicles i equipament necessari per a portar a terme la seva tasca en les millors condicions possibles. L'objectiu d'aquesta mesura és beneficiar a tot el poble. Les dietes se'ls abonarà als voluntaris de manera que podran canjear els tíquets en qualsevol empresa del poble. El termini de prescripcions ja està obert i els interessats disposen d'un mes per a escriure's. Una volta constituïda l'Agrupació de Voluntaris de Protecció Civil de Xeraco, l'Ajuntament es plantejarà quines funcions podran dur a terme. Entre altres, Protecció Civil tindrà missions com la col·laboració en policia local, actuacions en emergències del nostre poble i, a més, estem barallant la possibilitat de que facin el servici de vigilància durant el període estival en la platja de Xeraco per a que tindré una platja més segura i amb les necessitats cobertes.